La vinculació serà un intercanvi entre el projecte que Creante està portant a terme a Medellín, amb les escoles d'allà, i el nostre mètode d'ensenyament, que en algunes aplicacions és bastant semblant. I sobretot la vessant aquesta que nosaltres tenim una experiència de 32 anys en el Raval, d'un treball de fons que té a veure amb la música, evidentment, com a principal activitat, però també amb la qüestió de la cohesió i la qüestió de la implicació en el que és el teixit associatiu i el teixit de lo que és Ciutat Vella i el Raval com a principal font d'actuació. La música pot acostar les persones, pot cercar noves formes d'acostament entre éssers humans de diferents orígens, és evident, això és claríssim, i nosaltres és un tema que sempre ens ha preocupat i sempre ha estat dins dels nostres objectius. Nosaltres la càtedra l'entenem com un espai d'intercanvi de coneixement entre les dues ciutats, entre Medellín i Barcelona. És un espai de trobada de professionals, és un espai de trobada d'activitats que es fan en dues ciutats. Des de la seva creació, des del 2007, la càtedra el que ha fet és, com us estava dient, buscar espais de trobada de professionals. El primer d'aquests espais de trobada va ser la xarxa d'escoles de música. El resum més important és que aquests intercanvis a nosaltres ens serveixen per veure com, en aquest cas, art i cultura, que és la música, art i educació, que també és la música, com han servit per transformar un barri, per transformar una ciutat.